Molt bona pregunta. A la mateixa sentència del procés del Tribunal Suprem de 2019, el Tribunal Suprem s'estranya i es vanta de que tot es va aturar amb un paper del Senat. El Senat es va reunir i va dir que es tanqui el Parlament de Catalunya i que es dissolgui el govern. El govern es va dissoldre perquè els van posar a la presó. I diu, això no va tenir més problema que enviar-los un paper. Evidentment, aquest paper, si ets independent, aquest paper no li fas ni cas. Aquest paper és un paper d'un senat d'un altre estat. Aquest paper no li fas ni cas. Hi poden haver d'altres repressions? Potser sí, però el teu Parlament no el tanques per un paper d'un altre estat que no ets tu. Per tant, això ja seria diferent. I a partir d'aquí comencem les diferències. Però això ja seria diferent. Perdoni, s'ha equivocat de finestra. Aquest paper no va per mi perquè això no és Espanya. D'acord? I a partir d'aquí, avall.